Les colles de Sant de Santa Eulàlia i Caldes van capturar 10 exemplars a la batuda de dissabte a Rosàs. La matinal, amb un decret especial de l'Ajuntament per tancar camins municipals en aquesta zona i l'autorització expressa del propietari del bosc, arribava després de les queixes i mobilitzacions del sector primari pels danys que el port senglar està provocant en Conreus. Amb tot, l'actuació ja estava programada des de feia temps. Va durar quatre hores. Igual s'hagués pogut caçar igual algun mes, però també tenim limitació horària, que ja, ja està bé, però clar, si igual l'haguessin allargat una miqueta més, doncs igual haguéssim tingut una miqueta més de temps. Però bé, força general, força, força contents, no haver-hi ha cap incidència amb ningú. Sí que se'ns se va colar alguna persona perquè els accessos a Rosar són infinits i tampoc tenim gent per cobrir-ho tot, però el principal jo crec que es va, va ser, hi havia molt menys gent que un dia qualsevol quan fèiem una batuda sense tancar camins. Durant l'any, la colla del Senglar acostuma a fer entre 4 i 5 batudes a Santa Eulàlia per intentar controlar la població d'aquest ungulat que provoca accidents de trànsit a les carreteres. La pròxima es podria fer a final d'any als boscos de l'Areny i Cambrostenga, també n'hi podria haver abans de l'estiu a la zona del riu, per la que seria necessari una autorització excepcional per danys per part de la Generalitat, perquè es faria fora de temporada. La pròxima que, que hauríem de fer, sobretot per una miqueta minvar min, min tots els danys que tenen els pagesos, que ara l'època de la Baiana ja, ja ha finalitzat, que potser és, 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 és el producte més, no, que, més, que més es conrea aquí, aquí a Santa Eulàlia, per, per terreny i això, els danys són més a l'estiu. Llavors sí que a l'estiu intentarem utilitzar el mateix procediment que s'ha fet ara aquí al, al, bosc de Rosàs, doncs igual tota la zona, de, la zona del riu, la zona de, de Can Gafa i una miqueta aquella zona que colinda amb, l'Ametlla, que també pateixen molts danys i aquí sí que estem una miqueta lligats de, de mans. El sector primari de Santa Eulàlia ha demanat mesura repetidament en els darrers anys, però sobretot les últimes setmanes, per frenar les afectacions del senglar sobre cultius. Una de les úniques formes de combatre'l és amb batudes de la societat de caçadors com la de dissabte.